Tamahome. Tamahome. On ets? Contesta'm. Tamahome, contesta'm. Miaka! Miaka! Miaka, on ets? Miaka! Oh, Miaka. Això és de l'emperador Hotohori. Miaka, no et rendeixis? No has de morir. Suzaku, dona'm força. Tant se me'n dóna el que em passi a mi, però no vull que la Miaka es mori. Miaka! Què passa? Miaka! Senyor! Miaka! Tranquils, no li passa res. La Miaka encara és viva. Gràcies a Déu. Miaka. Hotohori. Tranquil·la, ara ja ha passat tot, Miaka. Te n'ha sortit prou bé. Però què ha passat? On sóc? Encara sóc viva després de tot això? Com pot ser, eh? Tens prou salut i energia, això és el que t'ha salvat. Em sembla que he sentit una veu que em cridava abans de perdre el coneixement. Era ell? Miaka! M'ha salvat ell? Després de tot el que li he dit? N'estic segura. Ha estat ell. Perdona.